Bé, noi, veníem a buscar sardines, jo i tothom que vulgui menjar, perquè, esclar, s'acosta l'enterrament. I aquí les veig ben maques. Males aguanyades sardines per haver-les d'enterrar. Sort que en rosega tot que sóc jo, i me les menjaré totes. Bé, potser sí que n'hauré de compartir. Però sabeu què? Ara no sé pas. Potser en lloc de sardines hauríem d'anar a una tocineria i comprar porc. Perquè hi ha una història, hi ha una llegenda que explica que l'enterrament de la sardina és una cosa mal entesa. Diuen que a Madrid fa 200 o 300 anys vet aquí que encetaven pel dijous gras, encetaven doncs un porc, una porca, més ben dit, i allà se l'anaven menjant. I quan arribava tal dia com avui, el dimecres de Cendra, el que feien era enterrar la cerdina. Enterraven la cerdina. I la gent que amb això de cerdina no s'hi entenia, de cerdina va passar a sardina, i ara resulta que tothom enterrem la sardina. I en realitat s'enterrava la cerdina. No sé, perquè això és una llegenda, vés a saber que n'hi ha de veritat. Tu, noi, sí, neteja ben bé aquestes sardines, que les farem a la brasa o com sigui, no ho sé ben bé, i ens les cuspirem. Ai, ja tinc gana. Hola. Hola, bon dia. Ja sóc aquí. Enrosega tot. Venim a enterrar la sardina perquè la cuinis. Molt bé, però gràcies. l'enterrarem no gaire fonda, si no... Ja m'has entès, oi? Sí, clar que sí. Aquí hi ha els alls, hi ha els julivert, les sardines netes i polides sense el cap, tal com deies. A veure com les enterrem. Molt bé. Bueno, les deixem aquí, vale? I també porto el pa. Ah, perfecte. Mira, ho tenim tot. Fins i tot tenim la gana. Pues avui us prepararé un plat de sardines al forn, a la meva manera, perquè hi ha moltes maneres de fer-les, i per fer-lo utilitzarem una base de patata tallada a la panadera, ceba, a la juliana, tomàquet, all i julivert i, clar, el plat principal, les sardines. I tot això ho farem al forn. Aquestes sardines que són així tan grosses és perquè són sardines del nord. I ara, en aquesta temporada, que estem al febrer, no és la millor temporada de la sardina. La millor temporada de la sardina és a la primavera i l'estiu, que és quan estan amb molta grassa i estan més sabroses. Ara les sardines, i més les d'aquí, que són més petites, tenen tendència a trobar seques, ¿vale? Sense gaire grassa. Aquestes que són més grans, doncs estaran millor. ¿Vale? El que faig és treure-li l'escama, perquè així després pot menjar la pell també. Posem la ceba. Això ho faig de posar la ceba i fer-la una mica així amb oli, fregideta, perquè si no després quan poses al forn, tot en cru, la ceba i la patata sol quedar dura. Llavors jo ho passo per oli i després ja ho poso amb la safata del forn i faig la base i ja poso les sardines a sobre, d'acord? Les patates no fa falta fer-les massa, només passar-li una passadeta, que es donin una miqueta i cap enfora. Ja després s'acaben de fer al forn. I això, que les sardines, pues, hi ha moltes maneres de preparar-les. També es poden fer al microones, molt ràpides, en 10 minuts estan fetes, i el que guanyem fent-les al microones és que no fan mala olor. Perquè les sardines, quan es fan a la planxa, i més en espais aquests petits, pues fan molta olor i llavors s'impregna tot el barco d'aquesta olor tan forta, i estan boníssimes, però clar, després no es marxa l'olor. I en canvi al microones pues no fan olor i queden molt bones, amb una picadeta d'all i julivert i una mica de pebrot i tomàquet i una miqueta de vi, queden molt bones. Però bueno, a mi especialment m'agraden així al forn. Vaig calentant el forn. I això li posarem oli, un bon oli. Vale, el que faré serà obrir una ampolla de vi blanc, perquè li posaré una mica de vi blanc
també per fer les sardines, ¿vale? Una altra cosa que m'agrada molt és mentre cuino, doncs, em foto un gotet. Sí. La ceba jo la faig a mig foc, perquè si la faig molt fort es crema. El primer que posarem serà a la safata, posarem les patates, ¿vale? Les posarem totes així, una al costat de l'altra, per preparar la base. Estan ben calentones. Vale? La mica d'oli que tenen les patates pues ja serveix perquè no se peguin després a la safata. Es quedin ben desenganxades. Ara anem posant una mica de ceba, així és ben repartideta. Hem de salar les sardines, ¿vale? I també les patates i la ceba, perquè sí. O sigui, si tens l'atenció malament, amb mi no pots menjar, I també hi posarem una mica de pebre. Vale, i ara les anem posant aquí sobre, ben posadetes. Ara li posem els tomàquets, aquí al mig, també. I ara va agafant color això, I ara li posarem l'all i el julivert. I per últim li posarem una mica de vi per sobre, més que res perquè no es quedin seques les sardines. Vale. I ara ja ho anirem al forn, que l'hem precalentat a 200 graus, i ficarem la safata a mitja alçada, vale? I deixarem pues, uns 10 o 12 minuts, més o menys. Oh, quina oloreta! Estem a punt d'enterrar la sardina. Llàstima, però quedarà ben enterrada. Quina olor de sardina. Em sembla que vindrà acompanyada i tot. Ja m'hi tinc. Va! Ai. Bé, doncs ja tenim les sardines al forn fetes, ¿vale? Anem a treure-les. Ara, ja les tenim fetes. Vinga, anem cap a taula. Vinga, Ui, ja són aquí. Fetes. A veure, va. Què et sembla? Em sembla que... Què n'has de menjar, tu? Ai. En semblaven moltes, Però posades en aquí, més aviat en semblen poques. Però bé. I et serviré, ¿vale? Així. Molt bé. Per començar estarà la mar de bé, Sí, tot això. sí. Una mica de patata. Perfecte. Es fa estrany, no?, que faci... Però és que...